A veure, moltes coses suposo que ja us deuen sonar d'altres sessions. Si teniu preguntes de tipus mecànic, no ens preocupem, la convocatòria encara no ha sortit. Sortirà pràcticament idèntica, com deia fins ara, perquè no he pogut fer retocs. Es tracta d'agafar el sentit espiritual per aquells que heu sigut tombats i per aquells que us voleu presentar sabent l'examen Pompeu Fabra que teniu davant. Primera regla que ja ha sortit. Com que no volen que sigui ni molt prematur ni molt avançat, deixeu 8 mesos entre que entregueu la sol·licitud, que pot ser el dia següent de publicació de la convocatòria, fins primer dia d'inici de rodatge. El primer dia d'inici de rodatge, ja sé que em preguntareu, que és complicat de dir. Bueno, està molt definit. Si és ficció està claríssim, si és documental té alguna flexibilitat, etc. I amb animació també. Amb experiència prèvia, anem a repassar el DNI habitual, que és el primer que us pregunto. Que esteu registrats i que sou empresa de producció audiovisual, que sou papers europeus, que teniu, papers europeus vol dir que el NIF està en un país resident europeu, que teniu un any de registre previ al registre mercantil sota aquest epígraf. És bastant important, perquè moltes vegades heu generat la vostra empresa a partir d'altres epígrafs i no teniu l'any d'experiència en l'epígraf nou en el qual us fiqueu, perquè la gent en un món, a més, cross-sector està canviant, i això és una cosa important a dir. En aquest cas, Mèdia es carca i demana aquest any de productora audiovisual. També els dic el mateix rotllo als distribuïdors. En el cas d'Islay, que aquí en tenim menys, òbviament, perquè heu de tenir una experiència prèvia feta. Anem per single, amb single. Disculpeu que hagi canviat ràpid. És que vull fer el DNI ràpid perquè vull entrar en matèria. Amb single, registrats, europeus, ensenyar un treball del vostre background que ha sigut distribuït prèviament en els dos anys anteriors. Amb Slate es converteix en dos treballs i en tres territoris perquè demanen una estructura empresarial. Canvis en el sistema de puntuació, ho veurem més endavant i no em paro. La Mercedes em preguntava si se contemplen projectes que poden ser únicament online. Doncs sí, abans havia la divisió entre el que eren els interactius i els multimèdia i tot això. Ara tenen molt clar que tenen una línia d'ajut que és per videojocs, que us he de dir que no funciona massa bé, però ara aquí sou de productors d'audiovisual. Aquesta sí que li estan fent un lifting per posar-se d'acord al sector i en canvi amb development, que ja saben el que hi ha, el que estan a fer és collar les tuerques, però sí que permeten que els projectes, i aquí és el de l'ara, m'ho he deixat a bolla, ho tenia aquí apuntat a la llibreta, sí que mostrava aspectes molt interessants quan parla d'incorporar l'Instagram, xarxes socials o parlar de... Jo he apuntat que té, com que és un diari, la Lara fa un diari, permet tenir moltes sortides cross-platform, i llavors si ell hagués plantejat així o fins i tot hagués fet les dues coses hagués sigut també seleccionable, és a dir, un projecte que es planteja per desenvolupar no només la sèrie habitual sinó una sèrie que té diferents sortides, i a més em penso que admiro tu perquè diferents sortides perquè tu que vols desenvolupar amb quina direcció anirà millor, amb una o amb totes, els webisodes, els interactius, la possibilitat d'un merchandising, un licensing, crear un follow-up amb xarxes socials. Perfecte, single project, constituïdes un any abans i que tinguis una producció distribuïda comercialment durant dos anys previs a la publicació de la convocatòria. Això es demostra amb el contracte del distribuïdor, l'agent de vendes, el late funding, aquí és més complicat. I aquí la gran novetat, per aquells poquets de la sala que tingueu aquest teixit d'anar per paquet de projectes, és que us demanen, quan us demanen els tres territoris, no podeu presentar un contracte de distribució previ que sigui global per tres territoris. O sigui, no podeu anar... És que jo he venut a tres territoris amb dues produccions, amb Arte França, Arte Alemanya i Arte Itàlia. No. Els territoris els tens, sí, però demana que el comprador sigui diferent. O sigui, no pot ser un contracte global, però valen tres documents. Llavors, verificarà molt bé que sigui un contracte amb Arte França separat del d'Arte Alemanya, no el conjunt. Això són tricky, però és important quan revisem aquesta documentació per aquells que van a Slate, que ja us dic, sou els poquets, perquè... Què és obra admissible? Doncs ficció, animació, documentals, ficció de televisió... En el cas de llargmetratges de ficció, animació i documentals, mínima durada, intended, global, total, 60 minuts. És el mínim. En ficció de televisió, la durada mínima, 90. És a dir, això és el mínim en minutatge. Si poseu tots els minuts junts que esteu desenvolupant, ha de durar aquest mínim. Els documentals de creació,
Si són d'una sola peça, el mínim és de 50. Si establiu que és una sèrie, heu de deixar molt clar que la sèrie, per molt pocs capítols que tingui, ha de tenir una durada mínima per capítol de 25. I aquí són les dates, apunteu-vos això perquè això sí que va a missa. És la màxima informació que he tret de Brussel·les. En el work plan ens deien que llançaven a l'octubre, jo vaig fer aquesta sessió informativa per vosaltres perquè pensava que la traurien l'última setmana i avui ja podíem debatre la convocatòria, que en principi no han tocat res, però a Brussel·les diu no, estem tenint problemes amb els e-forms, tal i qual, surt el novembre, però el deadline no l'han variat. Single Project té dos deadlines, és el 15 de gener i el 16 d'abril. Agafeu això com la informació més recent, podria canviar, eh? És igual, quan publiquen la convocatòria, que és un marge legal que els hi permeten canviar, podria canviar la xifra, però la data, però en principi és aquesta, 15 de gener. Per tant, es suposa que quan es publiqui la convocatòria, o si voleu ja, ens podeu ja demanar assessorament a l'oficina, doncs envia la Natàlia Jiménez, la meva companya, ens veu un correu electrònic, us contestem el més aviat possible, us ubiquem per sentir què és el que teniu, o sigui, allò que dèiem, quin estat esteu, si voleu presentar-vos, segons, eh? Si evidentment aneu el 16 d'abril, doncs teniu més marge. Però el del de gener no teniu massa marge. Aquí jo crec que hi ha molta gent, si es pot fer la repesca dels suspesos, doncs estupendo. És late funding, per aquells poquets que penseu. Dic poquets quan em parlo de ficció i animació, però per documentals no, per documentals un late funding és, aquí veig cares que s'hi poden presentar, serà, perquè tenen molta feina, han decidit ja separar-ho. Abans anava el primer any del programa on podem posar junt, ara ja va per separat i li donen un deadline únic anual que és el 5 de febrer. Tampoc és massa paia, eh? No us permet afegir els deals que traieu del Festival de Berlín, ho heu de fer abans. El període d'elegibilitat és des de la data de sol·licitud fins a 30 mesos després. Aquí es produeix tot, podeu acabar de desenvolupar abans, podeu entrar en producció abans, podeu no entrar en producció i continuar desenvolupant, però ja no seran costos elegibles per mèdia, més enllà del mes número 31, ja no entrarà. I és des de data sol·licitud amb l'excepció dels drets d'autor. O sigui, tot, com deia la Mercedes, diu, tot el que me gasté de antes jo no, ja no, pude, no ho vaig poder posar, però sí, si tenia... I en el cas de l'ara, perquè era un l'ara.2, no? Però els drets d'autor compten molt abans. Un any abans. Primer termini... Ah, sí, la comunicació. No feu cas, està dintre el work plan, ells ho faran per columnes, i tradicionalment sempre heu d'afegir a la data que surt un mes més. O sigui, aquí posa, us comuniquem si sí o si no en aquest deadline de gener, us ho comunicarem al maig, serà per Sant Joan. Us comuniquem en el deadline d'abril, si sí o si no, al setembre. Ha sigut a l'octubre, eh? Perquè m'ho han dit ara, quan he anat a Brussel·les, que... A l'Slate, deadline al febrer, diuen que us ho comuniquen al juny. No, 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 serà abans de l'agost. Llavors, sí, això sí, és veritat. La signatura de contracte, una vegada es verifica i ja entrarem a la part alemànica, triga un mes més tard. Inici de l'acció, data de presentació de la sol·licitud, correcte. L'acció com a tal és el programa. Els dinerons. Per animació, tope 60. Els podeu demanar, en cap cas ha de superar el 50% del que costa el development. Usualment els donen sencers perquè es treballen sobre la quantitat lump sum, que vol dir que ja no et demanen informe financer i que per tant bé és tanto alfado, 60.000, però es guarda la potestat de reduir la quantitat i esquilmar una mica. Últimament ho estan fent i ara ja faig una entradilla del que vindrà. Jo m'he donat compte i no ho esperàvem, que han accelerat molt el procés d'entrada de països que encara no estan a la UE, se'ls hi otorga, i això ho van fer amb els nous territoris, poden entrar un any abans o dos anys abans en el programa mèdia, perquè compleixen les polítiques audiovisuals. I m'he trobat amb companys, ara a Brussel·les, que ignorava que existien, que acaben d'incorporar-se fa dos o tres mesos, per Albània, Montenegro, la antiga conocida com Macedònia, i, ostres, són gent que estan en vies d'entrar, però igual que en l'any 2005 vam acollir els 10 territoris nous abans que estiguessin de ple dret a la Unió Europea per altres temes, en mèdia participaven, ja podran sucar de la bossa de diners, que és la mateixa de l'any que ve. Per tant, atenció quan dic-ho d'esquilmar, perquè vosaltres podeu dir, demaneu 60.000 al tope, eh? I no es passeu del 50%, inclús és un percentatge que no és el 50, que pot ser un 35 del total del development, amb animació, sens dubte. Del documental, i en el fons us donen
És l'umsum, però dins de l'umsum, que vol dir que és de tanta alçada, tants caps, tants barrets, i us otorguen doncs, 55. Us otorguen, per què? Perquè estan esquilmant per poder fer entrar més projectes, allò que deia el company de l'Astormedia, que són molt bons, i per poder dir que hi ha més sol·licitants amb projectes estupendos, que ho diu la puntuació, i que treuen l'ajut. Tradicionalment es queden els punts i quan s'acaba el diner, s'acaba el diner. I això fa un llindar de 88,5. Ara, clar, aquest llindar de 88,5 han d'intentar que la màxim de gent amb 87,5, amb la mateixa bossa de diners, pugui entrar de més països. I ho dic perquè no ens, ara no direm que traiem pitjors resultats, perquè hi ha un albanès que ens fa, ens pren l'ajut, perquè són cinematografies que estan per desconèixer, estan igual desenvolupant, estan integrant, estan trobant el seu mercat, però sí que és veritat que a la llarga, a nivell global, són més dossiers que surten de la mateixa bossa de diners. I això s'ha d'entendre una mica contestant altre cop la pregunta del company de l'Astromèdia. Això, el 50%. Sí, aquesta és la gran novetat del programa. Abans aquest lumsum per ficció era estupendo, era una bona època, es podien treure 60,000 euros. Jo recordo fins i tot es podien treure 60,000 euros per documental i sota el nou subprograma ara documental es queden 25 i els llargs amb doble finestra. Tu has de tenir molt clar que el pressupost total de producció serà al voltant de 1,5 o inferior a 1,5 per poder dir si vas a 30 o vas a 50. Hem d'entendre que un punt i mig per nosaltres, cinematografia espanyola, abans era una pel·lícula chimichurri i ara ja és una pel·lícula important perquè els costos de producció estan baixant moltíssim perquè la gent s'està arronsant, perquè té menys mitjans. Per tant, un punt i mig és per tothom igual, eh? Perquè aquí també s'integra als nous territoris i per tant el que fan és un capmàs del que és el cost de producció per dir que és una pel·lícula petita o mitjana. Per ells petit, la pel·lícula petita és per sobre de 1,5, mitjana és per sobre de 1,5. Els slates van de 70 a 200,000, de 3 a 5 projectes. Els de documentals, el top és 150 i en cada projecte el productor dirimeix en aquest entre 10 i 60. I et dic tot això, estarà en PowerPoint, ho teniu sempre, està a les bases. Els punts, com s'otorguen per single project, això és important. I a més la Mercedes ho ha comentat. Sobre una escala de 100 punts, 50 va a la part de qualitat de projecte, que inclou dintre aquesta qualitat de projecte que és artística, el potencial de distribució europea. És a dir, no val que sigui estupendament artístic, però que sigui local, sinó que sent local tingui una potencialitat de ser distribuït a nivell europeu. I són 50 punts. Però no us en refieu, per sota 50 són les vostres estratègies personals, intransferibles, fetes a mida, pensades. Ara recolliria paraules de Mercedes. Alta costura de dossier, res de copy-paste, pensades pel vostre projecte, inclús fent el DAFO del que no té i com voldes utilitzar els diners de mèdia per millorar allò que no té el projecte. O sigui, ser molt honestos, dic, tinc això bé, tinc això bé, tinc això, però això no ho tinc bé, i vull els diners per fer això bé. Llavors, hi ha estratègia de desenvolupament, estratègia de màrqueting, institució europea internacional, l'experiència potencial i idoneïtat de l'equip creatiu, que només són 10 punts, com deia la Mercedes, és a dir, no cal que tothom siguin primeres espades, però hi ha un moment que si realment estàs dient que té un potencial internacional és perquè tens algú, un guionista, un músic, un actor, una actriu, una veu en off, un presenta, un productor, el productor com valor editorial, que tira de la moto, com vosaltres sou petits, perquè igual sou vosaltres el pa de paller, vull dir que heu de mirar amb qui aneu, i després l'estratègia de finançament i potencial de viabilitat del projecte. Tot això d'una sèrie de punts que fan 100 punts. I ara entrem en el que és el plat fort pel qual esteu aquí. A banda d'això, en el passat eren igual, també 100 punts, distribuït d'una altra manera, també 100 punts, hi havia uns llacets per acabar d'arrodonir la cosa, que era, vostè ha tingut experiència d'èxit en mèdia en el passat? Un punt. Vostè ha fet una sessió de formació en mèdia en el passat per aquest projecte? Un punt. Vostè ve d'un territori que no és gran productor, Dinamarca, Irlanda? Un punt. Vostè és un nou territori, els que van incorporar-se el 2004, 2005, 2006, aquells 10, dos punts. Per tant, el màxim
que un tio podia treure, un projecte, eren 104. Un xipriota que hagués passat per una institució de formació i que fos la segona vegada que s'hi presentava perquè la primera la va treure. Clar, la diferencial entre un català i un xipriota, en aquests casos, eren 4 punts. És un bon llacet, és una bona discriminació positiva. Bueno, bona ho dic jo, no ho diu el programa. Amb el nou arena de play game, no? Ens diuen Playfield. Ens diuen, no, és que els estats membres han lluitat perquè la discriminació positiva sigui molt superior. I llavors, no sé si van a correcuita, i això ho dic jo, a llançar la convocatòria Europa Creativa, on Media ja no és un programa propi, sinó és un subprograma, que es va llançar al ruedo otorgant 10 punts a qualsevol país que no fos ni Itàlia, Alemanya, Anglaterra, França o Espanya. 10 punts. Després, i és veritat, era una llarga demanda, i allò, contesto la teva pregunta, de política europea, desenvolupar audiències, es va demandar que hagués 10 punts extres per treballs infantils i juvenils, que es considera fins a 16 anys. Per què? Perquè desenvolupes una audiència. Aquests 10 punts, d'acord. I clar, com que s'han bellugat, perquè el que volen és tenir indicadors positius d'aquells projectes embrionaris que entren en producció, otorgar 5 punts en aquells que ja tenen sota la mà un deal memo o un acord de coproducció, si és millor, per entrar en producció en un altre país d'un altre idioma. Què passa? Que d'alguna manera estan premiant doblement, perquè un territori petit, un maltès i un xipriota, per força, com que no té mercat i no té potencial, no s'ho farà sol. Haurà d'anar a coproduir via llengua amb Anglaterra, doncs ho farà doncs Bèlgica, evidentment ho fa en França segur, perquè a més el Tax Shelter és una màquina, doncs els escandinaus ho fan entre ells, entre els tres escandinaus. Això fa que els espanyols, part de Latinoamèrica, però això no suma a Latinoamèrica, no tinguem coixí per produir de manera natural per salvar aquest escollo. Tots aquests petits es donen compte que tenen 5 punts per ser petit territori, els xipriotes, per dir alguna cosa, ho dic així perquè Xipre precisament presenta molt pocs dossiers, però és així, juntament, llavors tenen 15 punts, a més, amb igualtat de condicions. Això fa que puguem dir, i això, contesto la pregunta de tots aquells que esteu a la sala, que us heu quedat amb bona puntuació, però no us han donat, podem dir, i això ho dic jo des d'un punt de vista consultor, no ho agafeu com Àlex Navarro Media, Dios me libre, llavors, això ho he dit allà en petit comitès. No és possible, senyors de la comissió, que ens haguem equivocat i que estiguem premiant projectes mediocres coproduïts entre Malta i Xipre, que són infantils, i un projecte d'autor, de gran país productor, que té una estratègia de distribució absoluta, coproduït en França, en Espanya, que segurament anirà a festivals, o Julio Medem, per dir alguna cosa. No és el cas, perquè Julio Medem és la pel·lícula de la Míriam, però no surti, perquè hi ha un diferencial de 20 punts. Aquí és el problema. Hem fet els estudis, i efectivament, a les companyes angleses, això ho han fet els big countries, hem fet els estudis, els numèrics, i hem vist què ha passat en 7 anys amb ajuts a development i a més late funding. I què ha passat? Només amb un call, mitja convocatòria, on van a la Mercedes, en aquests moments. I s'ha vist que hem retrocedit tots 10 punts, que són els 8,5, justament, que no hem tret. Això vol dir que mentre no reajustin la convocatòria, que estem en ello, i no serà fins al 2016, aquesta, la que ve ara, la que surt ara, que passa a ser convocats, surt amb les mateixes dificultats que l'anterior. I per tant, ens hem d'espavilar més, o sigui, hem de fer vigorèxics i hem de fer dossiers bons i aconseguir que en el segon deadline surtin, com a mínim, doncs, uns quants i amb puntuacions estupendes, perquè clar, tots han tret més de 88,5. Ho enteneu, no? O sigui, no està a les nostres mans, però nosaltres tenim un nivell tècnic. És allò, a vegades les responsabilitats passen pels comitès, en aquest cas va per comitologia, qui té allò, doncs va el govern licar, doncs té que veure amb la Secretaria d'Educació i Deporte, que l'envia. Llavors, de sobte, doncs, no es donen compte perquè treballen menys on de field amb els dossiers i l'escala de punts se'ls escapa. En són conscients perquè ells no t'ho diuen clarament i, de fet, la Birbe va voler contraposar, i ara ho veurem, va voler explicar que no era així, que havia alguna cosa d'això però que no era exactament així. I ara ho veurem perquè us porto l'estadística de quants projectes han sortit només amb 5 punts, quants amb 10, quants amb 15, quants amb 20 i quants amb 25, per veure quin és l'impacte que tenim com a catalans i com a espanyols. A més, late funding, prefereixo no explicar l'escala de punts perquè la teniu a les bases, no l'han canviat i entenc que hi ha menys usuaris i vull aprofitar per passar-vos altra informació.
Ah, sí, amb Slate Funding també hi ha uns punts extraordinaris, però no hi ha la discriminació positiva dels 10 de país petit, eh? Perquè ja entenen de bones a primeres que els països petits no tenen grans empreses d'alta capacitat de producció. Forma de pagament, els media justament també tenim problemes, bueno, com totes les de cash flow, de liquidesa. Per tant, Media es caracteritzava sempre, però una vegada et seleccionaven, de donar molt prefinançament amb totes les línies d'ajut, distribució, online, amb suport selectiu, evidentment, perquè el distribuïdor està fent un esforç amb garantia mínima, amb development, amb formació, amb festivals, amb mercats. Tenen problemes de cash flow i ja no estan pagant finançament. Com que hi ha un document que tu signes que dius que tens prou recursos per tirar endavant l'activitat, no fan prefinançament, excepte amb development. Amb development ho han mantingut. És a dir, amb development continuen, una vegada s'ho seleccionat, de seguida et donen el 70% en el mes que passa des que firmes contracte. Que clar, és que és de calaix, no ho poden tallar, perquè justament tu ja has demostrat en aquest mid-development, post-development, que tens un nen que ha de sortir, no poden dir no, ja li pagarem quan vostè vagi de part. No, el 70% te'l donen els 30 dies. El saldo va restant, evidentment, quan es comprova aquest lump sum amb l'informe final. L'últim paràgraf és important i l'ha comentat la Mercedes, en dos casos, eh? Ajusteu el pressupost, sobretot no desenvolupeu per menys del que havíeu dit, perquè aleshores la part proporcional del percentual us serà retirada a l'hora de tancar el dossier. Això mai passa. Bé, ara jo voldria, anem justets de temps, bueno, encara tenim mitja hora, però volia deixar que pregunteu coses. La porta d'entrada de qualsevol sort d'associer, us dono idees còmodes. Després teniu tot l'equip, especialment la Natàlia, que és estupenda, Natàlia Jiménez, que està aquí, és la meva companya, doncs té la mà trencada per fer-vos hotline sobre tot això que han instaurat, que és el telemàtic. Principis bàsics que heu d'entendre. Existeix un portal de participant que es diu ECAS. Educació, Audiovisuals, Cultura, Ciutadania, portal ECAS. Aquest portal pot ser Media, pot ser qualsevol cosa. És un portal d'entrada telemàtic perquè vosaltres us traieu un número, PIC number, que us permet generar una sol·licitud. Però aquest PIC number pot ser per qualsevol cosa. O sigui, pot ser per plaques solars, com pot ser per qualsevol altra cosa. És a dir, és el registre d'empresa en papers, de registre mercantil, al portal, on us demanen un PIC number que es queda forever per poder generar diferents sol·licituds de diferents programes europeus. Per tant, la primera cosa és com qui està registrat a la Hisenda, que tens un número, un NIF, que és bueno, una cosa molt semblant, perquè ells tinguin track record de qui ets tu com a empresa jurídica, on li vas canviant els teus epígrafs mercantils. Pots començar com a agència de publicitat, pots acabar sent un tio tecnològic de plaques solars o pots fer audiovisuals. És el portal ECAS. A l'ECAS et demana una sèrie de documentació, que és la documentació primigènia, que és aquella que li dona entitat a l'empresa jurídica, qui sou, aquí entre tot, eh? Aquí es poden presentar ONGs, consorcis, patronats, empresa pública, empresa privada, amb afany de lucre, sense afany de lucre, hi ha diferents rutes a dintre. Que deus-ho molt sentit, eh? N'hi ha una que és la d'empresa amb ànim de lucre, empresa de producció, privada, la que sigui, la que toqui, perquè clar, si vas per festivals o no per mercats, serà una entitat, però amb camps de producció està clar. Que permet amb aquest PIC number, quan surt qualsevol convocatòria del ram que us interessi, si sou del ram, evidentment, en aquest cas audiovisual és Media, poder generar una sol·licitud, en aquest cas development, que surt un número, que és el número que es queda adjunt a la sol·licitud, que no té res a veure amb el número del PIC, que és el número que es queda forever, que us permetrà fer la sol·licitud. Això ha de ser validat, ells t'ho validen. No és com un bitllet d'avió que t'ho valida al moment i reps un link al mateix moment. Triguen com 2, 3, inclús una setmana de temps a validar-t'ho. Per tant, aneu amb temps per fer això. No podeu fer cap sol·licitud sense el PIC number. Important. En aquests moments us demanen pujar certs documents de l'empresa, no tots, perquè també pensen molt hàbilment. ¿Para qué voy a pedir muchos papeles telemáticos a alguien que todavía no sé si le voy a dar la ayuda? Solo te pido ciertos papeles y en el caso que sea seleccionado ya te pediré el resto. S'ho entenen, no? Aleshores, et demanen aquí diferents coses. El formulari de persona jurídica, quin és el teu epígraf per saber si estàs subjecte a IVA o no, i sobretot, depenent de la teva entitat, si són privades, són públiques, quin és el lloc on surts. Per les públiques és els DOCs i els BOEs, i pels privats, doncs el registre mercantil.
pam, pam, pam. Demanen empresa els documents de capacitat financera. Normalment, per xifres, en aquests moments, un gran canvi, per xifres inferiors a 60.000 ja no et demanen xifres auditades. Però tard o d'hora, quan ets seleccionat, sí que demanen les últimes xifres depositades al registre mercantil. Correcte, que bàsicament és la compte de pèrdues i guanys, el balanç. Al final d'aquest procés, quan ja tens el PIC amb aquests números mínims puntats, ja pots demanar la sol·licitud, rellena la sol·licitud que ara veurem, i en el cas de ser seleccionat, és el moment, que és només per un programa, que podria ser qualsevol altre, però en aquest cas és el de mèdia, ha d'haver-hi un representant legal, que és el LEAR, que es correspon a una sèrie de sigles, que és el que té la potestat per l'empresa i forever, només hi ha un LEAR, que és el que signa i que pot delegar amb certs representants de l'empresa. Però és ell que té aquell número i que firma el contracte amb la comissió. Tot això està explicat una mica com a era un cuento, però ben explicat, que ens hi trobeu, o sigui, el que més ens agrada a nosaltres és no explicar-ho així, sinó aprendre de la casuística. És quan algú queda atrapat amb el hotline, evidentment que, a banda que la Natàlia en sàpiga molt, hi ha un hotline per fer aquestes coses que estan al manual de com, perquè això ho fan molt bé, com que saben que s'han ficat en un merder, hi ha una sèrie de manuals per cada convocatòria de com rellenar la sol·licitud, com utilitzar el PIC number, o sigui, vull dir que hi ha molta, molt, molta guideline al respecte. El que passa és que fàcil és trucar a l'oficina. Això, les sol·licituds s'han de presentar mitjançant el formulari electrònic, que es pot descarregar en aquest link, i ens demanarà el PIC number. Això és molt important perquè, a més, amb les companyes de cultura, perquè no us oblideu que anem mano a mano amb els de cultura, assegureu-vos que teniu tots aquests requisits, que aquí jo em perdo, els meus, perquè especialment si treballeu amb Mac, que teniu l'Adobe 8.1.5, una versió posterior, això també està en el manual de guideline d'ajut. La sol·licitud que veureu, que no la canviaran, hi ha les mateixes preguntes en la qual us otorguen els punts, és la pregunta de l'examen, o sigui, aneu de patir com en el passat, és: però què tinc que respondre? És un examen lliure, amb tema obert? No, et fan les preguntes i sobre aquelles preguntes és la que puntuaran, o sigui, no hi ha pèrdues, o sigui, és pràcticament un examen amb apunts. I això sí, es complementa amb una limitació d'espai per cada pregunta, de número de caràcters, es complementa amb tres annexos que en total, i molt important per la gent d'animació, no pot superar 5 megas, que és allà on va un document chimichurri, que pesa poc, que és la declaració d'honor, conforme sou buenos chicos, no esteu en cap llistat negre, una sèrie de condicions que us demana la declaració d'honor. La segona és el pressupost, que tampoc pesa res, són dues pàgines de pressupost, perquè dintre el formulari hi ha un pressupost concret, però aquest és el formulari, perquè hi ha dos pressupostos, el detallat de development i el genèric de producció. I després el material artístic, és allò on doneu el do de pecho, és allò que no està purament en el formulari avorrit, sinó que expliqueu el visual approach, poseu les notes d'intencions, escanegeu les cartes d'interès, poseu l'acord de coproducció, tot això, clar, intenteu fer-ho en format que no pesi massa, perquè tot junt ha de sumar 5 megas. Llavors, clar, amb documental, però amb animació, a seguida us en aneu, a la que feu una maquetació, poseu fotos, poseu... clar, no podeu posar la Bíblia, perquè pesa molt, però sí que podeu posar links que vagin a altres llocs, o links que vagin a Vimeo, o sigui, això és el que ho podeu fer perquè els experts ho valoren. El de 5 megas és important perquè hem tingut sustos i se'ns ha dit a Brussel·les que el sistema no detecta 5,1 o 5,2, ho esborra i llavors surt algun moment podria sortir el material artístic és solo lo que hay en el formulario, no han puesto nada. ¿Com que no puse nada? Pues yo puse... O sigui, part d'aquests 5 megas és això, a l'annex 1, descripció detallada del projecte en format Word o PDF. Material artístic, amb un seqüencial, evidentment, ho poseu tot junt, establiu que tingui un storytelling, no? És a dir, presenteu el projecte, o sigui, és una mica com vosaltres usualment presenteu el projecte palo seco, independent de l'ajut de la convocatòria, és a dir, és el típic dossier en el qual vosaltres ja esteu fent el treatment, la presentació, la nota d'intencions, això, però formatejat que no pesi. Els detallats, aquí teniu el link on baixar-vos els pressupostos, tant pels dos, pel single com el paquet. Aquest, el tercer document chimichurri, que no pesa res, però que és un tràmit que ha de ser-hi, perquè si dieu que això és cert, i que per tant, són unes preguntes molt estàndards, però és cert.
O sigui, el típic de que no heu deixat cap algú sense pagar, que n'heu deixat alguna subvenció incomplerta amb la subvenció amb la Unió Europea, que no teniu algun tràmit jurídic going on, està allà especificat. Ara no ho recordo, però és un declaration of honor. Els deadlines que us he dit, del 15 de gener, 16 d'abril, paquet de projectes 5 de febrer, podria canviar, eh? No ho agafeu, o sigui, ara, ara, el que no voldria ara és que no ens veiéssim mai més i penséssiu que he d'entregar el 15 de gener o el 16 d'abril. I després, això no passarà, perquè clar, suposa que depeneu del convocatòria i d'una aplicació, però que vedeu i que penseu que el dia, o sigui, mireu-vos-ho quan surti la convocatòria, no sigui que hagin bellugat una setmana cap enrere els deadlines. Però és el que ens van dir a Brussel·les. Important, es tanca en el dia del deadline a les 12, hora centre europea. Se'ns va recalcar molt, tant a cultura com a mèdia, que sobretot no espereu a l'últim dia. Ells ja han intentat col·locar-ho en dijous. I se'ns ha dit així, ho col·loquen en dijous perquè així poden fer la repesca de tots aquells que encara puguin entrar, que sigui per culpa de la comissió, no per part de l'usuari, en divendres. Després d'això, res. Però aquesta repesca no us la prengueu com garantida, és només en el cas que es pugui demostrar documentalment que ho veu entregar abans de les 12 o que veu efectuar la trucada hotline al servei de suport tècnic abans de les 12 o que veu enviar un correu electrònic dient que no us admetia, no us admetia el, o sigui, algo que fonamenti que veu anar amb temps. Per tant, no, feu... I aquí, perdona, suele pasar que cuando lo subes de repente no te devuelve el número de registro que es la prueba de que ya está dentro y además ellos mismos más o menos te avisan que si pasa esto, o sea, que puede pasar, que no entréis en pánico, hacerlo antes, pero puede pasar. Y entonces les llamáis y ellos os hacen, no me acuerdo cómo lo arreglan, pero se arregla. Gracias, Mercedes. Que quede constancia de que habéis tenido un problema para que como mínimo tengáis el... Luego se dirimirá si es un sí o es un no, pero para que pueda entrar. Y entonces, a mí me quedó muy sorprendido porque en esa flexibilidad nos anunciaron que permitirían ser flexibles, es decir, como se colapsan las líneas y todo el mundo va a las 12, es decir, nos hicieron un gráfico, ¿no? Dice, los que entran el lunes antes, hay poquitos, el martes, poquitos, el miércoles, el jueves, y el jueves a las 12, en pelotón. Claro, el que está en la hotline, que es un servicio técnico que se dedica a hacer esta y las subvenciones de placas solares, pues igual no te coge el teléfono o no te contesta. Diu, no ho feu, no us arrisqueu tant, aneu amb 24 hores de marge i tingueu les proves documentals. Però en qualsevol cas, són prou flexibles perquè si es bloqueja la línia, permetem que sigui les 12.01, les 12.02, les 12.03. No va arribar a dir flexibilitat a les 12.59. Però no prengueu el plau de la lletra, però en aquests marges de flexibilitat es mouen entenent que tothom va al mateix minut. No ho feu perquè és risc absolut. Aquí teniu aquest link, que és molt important, perquè el problema tècnic és consultar l'apartat d'assistència addicional, o sigui, hi ha dos tipus d'assistències, l'assistència pròpiament de l'EAR i de PICS i de guidelines i d'ECAS, i després concretament el problema tècnic que és amb telemàtic per mèdia. Abans que s'ha finalitzat el termini, bum, bum, data límit de presentació, no es poden fer canvis a l'expedient una vegada està fet. Resultats, i ara sí que és el que voldria donar. Tenim, bé, es van rebre valoració total dels dos deadlines, 1.325 sol·licituds, 290 seleccionats, com podeu veure és un de cada 5, més o menys. Tenien 20 milions de la bossa i com que feien curt, sort que els va sobrar una mica de distribució, i això ho poden fer, van volcar 3.2 i això ho han fet en el segon deadline, perquè com que el primer va ser una debacle, i han liquidat otorgant 23.2. Otorgant, bueno, quan assignen els contractes, algú podria no complir el contracte, per tant, això sabrà a Nadal. Aquella companya que està a mig punt, depèn de que algú no compleixi perquè entri. Però en principi tenen una bossa de 23.2 per donar, dels quals els diners, el 44% va slate, perquè clar, és la gran pessigada, i van allà en packs de 4-5 projectes. En videojocs, 11.2, també la bossa de diners de videojocs és inferior, eh? Dir que no, és que... i Single Project el 20.6. Dos dates límit.
202 sol·licituds a 31 països, 90 no elegibles. La no elegibilitat sempre és perquè hi ha un moment de papers que no es compleixen, o perquè no portes, no ets empresa audiovisual, o perquè no portes un de registre, o perquè el treball previ no es demostra que no l'has pogut, no l'has distribuït nacional o internacionalment, depèn si és single o és late. L'import global de l'ajut, 7.560.000 amb single per 30 països. El desglòs, ho dic sectorial, és important, 37 projectes d'animació, que suposa un 20%, amb 17 països representats, 83 de ficció, que és el 45% amb 17 països representats, 66 documentals, que també se'ls atorga menys diners, 35%, però sempre el documental sempre ha estat tradicionalment un terç del total. Així és com fluctua el pes de l'animació, que costa molts més diners de produir, molt més temps, amb la ficció, el pellisco, la mossegada de documental sempre ha sigut 33%. Vull dir, han tingut el documental de creació sempre ha sigut molt present en mèdia, això no ha variat, 35%, un terç. Comentaris. Que han fet l'esforç d'incrementar el pressupost, perquè si no es veien que no arribaven. O sigui que ja no només era 88,5, sinó que encima 88,5, dejo la tira con 88, perquè no entren, no. Si posem més diners, puc mantenir 88,5 i dono més dossiers. La proporció, ja ho veurem, dels països grans amb els països petits. Llavors, és clar, aquí és on hi ha aquests 10 punts que hem perdut, perquè els que no són els 5 grans s'han emportat el 72% dels recursos. I aquí és el que hem de lluitar. Contra els 5 grans, i França i Alemanya, on tradicionalment era un buc insígnia, perquè mèdia representa molts dels diners. O sigui, si hi ha algú que pot, fins ara, que podia dir que mèdia la joia de la corona per ell, que s'ho arrodonia amb el sistema que té d'ajuts, més la CNC, etc., era França. I ara, això com contra un toll. Per això feia el xiste de que han demanat el cap de la directora. Tal. Però, és broma, però estan molt mosques els francesos. 129 projectes obtenen ajuts de coproducció. O sigui, d'aquests que han seleccionat, 70 anaven amb acord de coproducció. Contestant la pregunta, no és obligatori. Aquí ho hem donat per fet que és obligatori. I jo us vull enviar aquest missatge. Com que sou espanyols, és obligatori. Però a les bases, tal com sortiran ara i que van sortir, en cap cas es deia que teníeu que anar amb un deal memo amb acord de coproducció, ni dos mil libre. De fet, veurem ara més endavant que hi ha un petit nombre de projectes, un 2%, que ha sortit a pelo, sense acord de coproducció. Imagineu quina puntuació haurà tret, no? Però aquí diuen que un 70 ho ha tret ja amb l'acord de coproducció. 53 l'ha tret, 53 projectes, que suposen un 88%, és perquè va dedicat en aquest allò que es deia de la política futura, europea, treballar els nous públics, i per tant has de treballar continguts que fomentin el consum de l'audiovisual amb nens i joves fins als 16. I, curiosament, tot i que estàvem molt oberts a la flexibilitat de projectes cross, i aquí és un tema on hem de canviar la manera de treballar, ha hagut molts pocs projectes per a plataformes digitals. Ells estaven oberts. Allò que us deia, els que han anat a pelo de qualsevol país europeu, candidat, que podia ser l'albanès, de la segona convocatòria, que han anat a pelo, només ha hagut 5 que han sortit, que suposen un 2,5. Aquests per mi són els meritoris, són els cum laude. Els que han tingut 5 punts, aquests que han tingut 5 punts són tots els que no han tingut, perquè només són 5 com a extras, que no han tingut ni per a públic o joven, ni han tingut, i a més venen de països grans. Han tingut 25 sol·licituds i és un 13,5. Aquí és on està el nucli dur dels nostres catalans que han sortit. Es pot colar algun, en el cas de la Mercedes, perquè té juvenil, però aquí tenim el mèrit. Què és el que us tocarà a vosaltres i us presenteu? Si teniu 10, aquests 10 vol dir que no teniu acord de coproducció i que venen de països petits o bé de països grans i són juvenils infantils. I aquí està el nucli dur, 46. Com que la comissió és molt puta i no et dona el desglòs, en aquests 46 no pots veure cap on va la balança. Per aquests 46 projectes que han tingut 10 punts automàtics i que suposen 25%, no saps si són perquè són juvenils o perquè venen de Malta, Xipre. Pot ser una de les dues coses. Si estigués desglossat, veuríem, i és aquí on s'ha de veure, que realment s'inclina directament cap als països de baixa coproducció. Ho veieu, no?
15 segur, hi ha l'acord de coproducció, però els altres 10 no sap si venen per projecte juvenil o si és de països de baix territori. El que és segur és que no és de gran territori. I aquí hi ha 81. I aquí és on hi ha la crítica. 43,5%. És a dir, pràcticament la meitat se'n van a aquests països. Per aquí no estan els països de gran capacitat. O és un juvenil, no està desglossat, o és un de petit territori, però que segur que ho produeixen. I és aquí on jo els hi dic quan aixeco la mà. Dic, ja no veurem escala de punts. Si esteu valorant a l'escala de punts la qualitat de la coproducció i que sigui innovadora, hosti, verifiqueu quina és la qualitat de la coproducció. No és el mateix una coproducció chimichurri entre Malta i Xipre que una coproducció ben armada entre França i Espanya. No perquè no ho facin bé els maltesos i els xipresos, sinó perquè la capacitat d'anar a més mercat i de sortir fora és superior, estàs de molt més currat. Com li podeu donar més punts amb una i no, res a l'altra? És aquest el tema concret. I aquí estan, aquests 81, 43 i mig. Punts automàtics, 20. Aquests són tots aquells que no tenen. Aquí fa pupa, i aquí és on la meva responsable, la Virba Indre, es quedava tranquil·la. Diu, ens heu acusat que hem regalat punts extres en els països territoris, tal i qual, però no és cert, perquè a la pràctica només hi ha 6 candidatures que hagin tret els 20 punts. És a dir, són els que són de països, aquí no hi ha els països grans, i no estan coproduint. Per tant, són els que van, simplement, els que havíem criticat, els que van de regalo perquè són los pequeños i perquè encima hacen juvenil. I aquí només n'hi ha 6, és un 3%. Aquí és on es defensen i diuen, tant criticar que els regalaven punts, doncs només hi ha 6 projectes en aquesta situació. Ho aneu veient? Ho dic, això és molt interessant, fer el repàs d'on venen la part del pastís. Jo suposo que ho explico molt de pressa, però aquesta fitxa, amb l'escala de punts, us veieu on estan les vostres chances. I finalment, aquests són els que ho tenen tot. Aquests lliguen una mica com els primers. Aquests també són cum laude. També són cum laude, perquè en definitiva, un tio maltès que està complint la política europea de fer un juvenil que es corre una coproducció i que a sobre li regalen 10, hosti, doncs només n'hi ha 23. Però suposo un 12,5%. Per tant, jo diria que la primera línia i l'última no són els nostres enemics. On tenim el problema és en els de 10 i en els de 15, perquè hi ha entre 46 projectes i 81 projectes s'emporten 3/4 parts uns diners que ens costen a nosaltres molt més d'accedir. Accedir, ens demanen, o sigui, fent la mateixa feina, hem de fer la mateixa feina i més encara, en la qualitat de dossier. A més, lead funding, m'ho salto, perquè seria la mateixa estructura, però sense fer tanta força amb l'escala de punts perquè funciona de manera diferent. Sí, dir-vos, però, que l'empresa típica d'una empresa de Slate pues és de 40.000 per projecte, ja sabeu que és entre 10 i 60, que hi ha una inversió mitjana en desenvolupament, són datos macro, 273.000 euros, i que és un volum de negoci anual, i són empreses mitjanes grans, de 4 milions d'euros. Videojocs, he posat les diapositives conjuntes perquè estem dintre del development, però ara no toca. Correcte, pues el LumSum, Single Project, Slate Funding, sí, hi ha un report econòmic, revisió i millora de la claretat en la definició de la trajectòria, millora en la redacció i claretat de les plataformes digitals, són, en el cas de l'adjudica Slate fora, sí, l'última frase no li feu cas, quan parla de narrativa es refereix a jocs. Si us quedeu amb un concepte, per si algú de vosaltres també està desenvolupant la part de videojoc del seu projecte audiovisual, s'apoyaran com a concepte projectes de videojoc que tinguin una estructura narrativa forta, storytelling. I ens van posar exemples claríssims, o sigui, les aplicacions, els jocs de ballar, els jocs de matar, els jocs de guanyar punts, tot i que tenir un joc, però com s'arriba al joc i el paper del guanyador, les fases, ha de tenir una narrativa i una explicació d'una història. I tenen molt clar, i ara ja tenen molt clar què és el que busquen, perquè s'han assessorat amb la Federació de Developers de Games. Són diferències, aquest és el work plan per totes les línies. Com voleu veure, en la línia número 6 surt el single project, diu octubre 2014, no serà així, i en canvi el resta ho mantenen, el que és termini de presentació i resultats. Sé tu, jo crec que he fet un sprint, ens queden justament
17 minuts per gaudir de la Mercedes i del que jo us puc explicar. On hi va? Ho he empaquetat perquè m'interessava que agaféssiu allò que no explica les bases. És a dir, us doneu compte, eh? O sigui, he explicat coses que no podeu trobar a les bases. Les bases us explico jo a l'oficina. Hola, bon dia. Soc Débora i soc poeta. I una de les coses que volia preguntar és, a Mass Media, quina incompatibilitat hi ha amb altres ajudes de l'Europa Creativa? Per exemple, en el meu cas seria la traducció per al projecte de media que després vull desenvolupar. Ara em llenço el ruedo, eh? La primera regla és, mentre no pagui dues vegades la mateixa cosa, ja en tens una. La segona és la que es complementi una amb l'altra. I sobretot, informar, perquè hi ha un moment, una casellita que t'ho pregunta si aquell projecte d'alguna manera s'ha vist beneficiat per un o altres programes d'ajut europeu. I ara em faig el compte de la lletxera, eh? Pots pensar que per desenvolupar un projecte molt interessant, tu, en el teu doble paper, doble barret d'editora, has demanat ajut a traducció en la línia de cultura, que és una bossa de diners, que a més ajuda molt a la diversitat de llengües, i a partir de l'èxit que et donen l'ajut per traduir això, en el teu doble barret de productora audiovisual has comprat els drets d'aquest llibre, Victòria, que podria ser per joves, bonus point, i et presentes a desenvolupar una sèrie d'animació o una sèrie de ficció basada en aquest llibre. No estaria de més. De tota manera, en el calendari, m'acabo d'inventar, eh? Una acaba i l'altra en comença. És a dir, quan tu ja has cobrat i has traduït i ensenyes, escolti, he fet una tirada de tants llibres gràcies al seu ajut, gràcies, l'he traduït a tal idioma, ara em presento a media. Ho has d'informar perquè et dona valor afegit, però en el fons, en el calendari, o sigui, és molt important veure, quan tu em fas aquesta pregunta, en quin moment col·lapsen en el cronograma. Però en aquesta que m'acabo d'inventar ara, no. Però pot haver-hi altres casos, eh? Seguint amb el dubte de la companya, Eurimage, poden haver problemes de compatibilitat? No, en absolut, i a més pràcticament et diria que no, que en el cronograma es toquen cap al final. Hi ha una llegenda no escrita que hi ha una labor de respecte entre el Consell d'Europa i la Comissió Europea per no invadir-se els territoris. Va haver-hi una intentona d'OPA hostil quan es va fer, amb falta de recursos per part de la Comissió Europea, d'arrambar els diners que havia al cinema del Consell d'Europa a la coproducció que és Eurimage, Estrasburg, o sigui, Comissió Europea, Brussel·les, Consejo d'Europa, Cultura, Audiovisual, Estrasburgo. Media no produce ni coproduce, com a molt dona ajuts al TV programi en televisió per la circulació de les obres, que és el màxim que s'acosta a la coproducció. Això l'Eva Peri ho sap bé perquè el Joan Ubi ha estat aquí, per M314, entre altres empreses, que on ja tenen la cosa muntada els hi donen fins a un percentatge, 12,5%, un sostre o un altre, per acabar d'arrencar la coproducció. Però Media no dona a la producció. En canvi, Eurimage dona a la producció, però Media és multigèneros i Eurimage és solo cine per a pantalla grande. Documentales també, però continua sent la vessant més carca. La finestra tradicional, l'autor, la diversitat, té Rússia, que va entrar l'any passat, amb una cinematografia immensa, té regles de joc diferents. Llavors va haver-hi un certa opa hostil per intentar sumar els recursos i pensar maximitzar. No va funcionar. No s'ha fet, eh? Eurimage continua funcionant com un buc insígnia. Totes les pel·lícules que van als festivals són pel·lícules Eurimage i es complementa. Tu pots, i de fet s'aconsella que tu desenvolupis en Media, coprodueixis amb Eurimage, parlo d'ajuts públics, eh? I després distribueixis en Media. Aquest seria la... inclús que tinguis accés als recursos financers a través d'altres potes d'accés a finançament, que en el passat era l'I2I i ara poden ser altres. Aquesta seria la fórmula equació perfecta per un llarg tipus. Aquest et sonarà antic, eh? Però un llarg tipus que funciona molt bé és Havana Blues, en el qual a sobre li poses Ibermedia. Llavors, clar, ho tens tot. Tens França, tens Latinoamèrica, tens Ibermedia, que Espanya té molt a dir, i en el calendari tot està molt ben col·locadet. N'hi ha més, eh? Segur. Hi ha més catalans també n'hi ha, eh? Però sí, és compatible. O sigui, la pregunta és compatible. I inclús és així perquè tu vas a Eurimage i amb un percentatge in place, evidentment és l'acord de coproducció amb el segon país. Recordeu, Eurimage només un país, eh?
evidentment, amb igual de condicions, passen per davant els tripartits i els que són a 4. Però amb un ja fas, amb l'acord de coproducció 20-80, 10-90, i pots estar acabant de desenvolupar. No? Perquè com que et cobreix fins a 30 mesos després de ta sol·licitud mèdia, és possible que en el mes número 27 entris en rodatge, doncs ja et va bé. En el moment que dius primer dia de fotografia principal, acaba mèdia, però tu ja tens els diners que t'ha donat Eurimage perquè el projecte l'has portat abans i te'l concedeixen. Sí, sí, està, seria una cosa així, la figura. Però cada un és diferent, eh? O sigui, també és possible que tu hagi desenvolupat, tens el nen ja a la cunita fent saltos i dos anys més tard vas a Eurimage. Per què? Perquè has desenvolupat molt bé i quan ja el nen fa moltes gràcies, molt de gràcia, és quan els altres coproductors s'han interessat. O sigui, que no hi ha dos casos iguals. Però que en el cas de la teva pregunta, que és la que més te preocupa, la compatibilitat, sí, es pot produir això. En un moment queda separat. Sí? Clar, mentre estic parlant no puc generar noves preguntes. Ja és allò que vacío de ràdio. Doncs jo vaig a m'interrompeu com voleu, però jo vaig a recopilar les frases mestres de la nostra special guest appearance, la telonera soy jo. Convèncer de que voleu fer la producció. Explicar, ho dic perquè quan abans he dit que ho explicava així com no volia dir els consejos així com no de PowerPoint, és perquè anava dient frases molt clares. Explicar què es busca, què es necessita. Ha explicat el seu punt de partida, o sigui, d'on veniu. Ha explicat una cosa molt important, i això ho sap molt bé la gent que treballa en documentals, però a la que teniu una televisió a sobre, teniu algú que vol la seva versió, el seu propi director's cut. I costa molt donar lloc a les tensions que es passen a l'hora de torcer. Perquè heu de fer concessions, com en el cas de la BBC, que té una editorial molt concreta, i per tant se'ls hi va anar doncs, els temes de llenguatge, educatius, possiblement ho volia fer més cool, més tal, i va tenir que anar cap a més. Sí, no, tienes que negociar. Aquí lo que nos pasó es, nosotros habíamos pensado en una serie de entretenimiento 100%, y al entrar la BBC, la verdad es que nos costó meses darnos cuenta de la realidad, que ellos su finalidad era totalmente educativa. Y fue un tira y afloja que ha hecho un producto, mira, diferente y salió muy bien y todo. Y de hecho se puede tomar como entretenimiento puro. Pero sí, tienes que negociar, estar abiertos a cualquier cosa. Bueno, ya lo sabéis. Yo, por cierto, hablamos después del tema del branded content. Lo digo porque a veces no es la solución ideal, pero puedes conseguir. Lo he apuntado en mi libreta más que nada cuando has dicho y me he sabido mal que te programasen a las 4 de la madrugada. Y entonces me ha salido la idea, hostia, estoy igual con un branded content, que tampoco es solución, porque a veces engañan a las empresas y las colocan también en franjas horarias horrendas, pero tienes más fuerza que si vas a pelo. Desenvolupar la IP, pum, pum, pum. Convencerles. El conocimiento, tener los peches de coproducción, defender que el presupuesto del proyecto está justificado. Yo os he hablado del mid-development, post-development. Si de esta sesión tinguéssiu que traure només una idea a la convocatoria que sortirà ara, és davant l'escala de punts, correu-vos el deal memo, si no acord de coproducció, amb un altre país. Teniu-lo, perquè són 5 punts crucials. No teniu res més. Teniu la vostra qualitat i els 5 punts. Si no els teniu, us quedeu fora. Que són tots aquesta llista que no puc anomenar, perquè ara també, vosaltres us explico, la manera de comunicar els resultats als usuaris ha canviat. Ja no tinc el privilegi de saber-ho abans que ningú, ni tan sols el del comitè, perquè el comitè és un nivell informatiu, i l'usuari és el primer en saber-ho. O sigui, com vosaltres rebeu el correu electrònic, no hi ha ningú més que ho sàpiga abans que vosaltres. De hecho, si nosotros, o sea, estoy alucinada, no era consciente de lo difícil que había sido, la verdad, o sea que me voy con los pelos de punta, pero si nosotros no hubiéramos tenido el coproductor, no lo hubiéramos conseguido. Para que, claro, con la nota de cortes, que es súper difícil. Sí. Llavors, aneu, mireu-vos perquè és l'única arma de defensa possible. Aquest és l'esquema. Després, l'altra idea és aquesta, que és que, per decepció, s'ha bellugat de la cadena de muntatge i acunyem aquest concepte de la Miriam, que no és Miriam Porter, que no és post-desenvolupament, però és mid-development.
La idea de tenir una visió internacional d'alguns key members, que també es puntuen amb 10 punts, que siguin de caire internacional, els script editors, els guionistes, els dialoguistes, és aquesta mirada, no us tanqueu, fer les concessions als commission editors. No enfocar-ho a ho financer, sobretot. Amb les grans diferències respecte al programa anterior, com comenta la Mercedes, és que tingui un pla coherent, amb sentit comú, de, financerament. Que quan la pregunta del company, que sigueu lògics en el repartiment de tasques amb el vostre coproductor, que hauria de ser de confiança, i natural. Que ja no podeu fer estratègies de màrqueting habituals, i això otorguen 10 punts, que sigueu innovadors en la manera de produir i de desenvolupar. Coherència amb el pressupost. Jo crec que... Sí, sí. A partir d'aquí... ja us dic, volia que la sessió no fos d'aquelles avorridotes de PowerPoint. El tinc que fer, perquè és la base, i a més no s'ha publicat, però això ho podem fer a l'oficina. El que no està en la PowerPoint és l'interessant, o sigui, la partida de pòquer. És a dir, t'has de barallar amb els companys. Sí, no sé, jo creo que insistir en eso, en que seáis muy conscientes de qué proyecto es. Si es algo especial o queréis una cosa estándar, que se puede querer una cosa estándar y hacerlo resaltar, es bestial la pelea que hay. Sí. O sea que lo tenéis que hacer resaltar. El cuadro de los puntos es clarísimo, el cuadro de los puntos tenéis deja que frío. Buscar la manera de defender el porqué. Si es súper original, pues tirar por allí. Si es muy comercial, pues que sea el más comercial de todos por encima de los demás. No sé. Hi ha finalment una promoció que m'interessa a tots vosaltres, amb doble direcció, és que ara no tinc l'adreça del link, però les meves companyes us l'enviaran si en feu un correu electrònic, que és que hi ha una bossa d'experts fins al 2020 oberta. La bossa d'experts, que està per cultura, està per qualsevol ajut europeu, però les meves que em toquen són cultura i mèdia, per gent que compleix els requisits de background curricular, que parla idiomes i que és especialista en una àrea de l'audiovisual, sigui distribució, sigui online, sigui cross-mèdia, sigui videojoc, sigui producció. Per què? Perquè us truquen, us posen aquest bombo i, depenent del tipus de projectes que tenen, us truquen i sou especialistes per valorar els projectes. Llavors, què passa? Heu de firmar un acord de confidencialitat, conforme no teniu interessos en aquella convocatòria, per tant, us revisen molt que el vostre papà no tingui una productora a València o que la vostra mamà no hagi anat a un altre projecte amb una sòcia, és a dir, això, firmeu uns papers, però el bo que té és que us permet aprendre, mentre esteu allà, de quins projectes presenten i quin és el procediment a valorar. Llavors, quan us conviden allà, us paguen una mòdica xifra, no en recordo, esteu 5, 2, 3, 5 dies, allà, amb altres especialistes europeus, amb un panel puntuant això i dirimint per on van els tiros. Clar, és molt interessant. A mi m'interessa moltíssim perquè tradicionalment tenim poca quota d'espanyols allà. Llavors, com més en tingui, millor. No vol dir que el projecte, vosaltres sou professionals, un projecte si és dolent, és dolent. I si és bo, és bo. Però, en la mesura que apreneu i en la mesura que feu lobby, perquè en el passat ho feia França amb Alemanya, però perquè no facin lobby els xipriotes amb els maltesos, hosti, esteu allà. Per tant, quanta més gent estigui apuntada, millor, perquè quan us truquen, serà un cop cada 3 anys, un cop cada 4 anys, us poden trucar en funció de que sou especialistes per una cosa o per una altra. I per tant, d'aquí s'aprèn molt. I a mi m'interessa que el pati renovi, amb gent nova, que doni una visió fresca, que és l'altre costat, que no veu la comissió més rància, si voleu, que és més de parato polític, sobre què s'està fent amb cross-media, amb transmèdia, amb videojocs, que els hi han pagat un baldeo. De fet, la Virbe diu... Veritablement, sort que li hem pagat un baldeo, perquè els especialistes que han vingut ens han rescabrajado la convocatòria perquè ho estaven fent malament. Llavors, clar, quan tenim pocs recursos, com a mínim ara ja sabem el que busquem. Ens hem centrat, etcètera. I això és important. Per tant, m'escriviu, ens escriviu, us enviem aquest link i aquí us apanyeu. És un link on... Aquí no fa falta el PIC number, No, aquí no fa falta el PIC number. Simplement és omplir uns requisits, adjuntar la foto, no recordo. Però el currículum segur, i les competències. O sigui, podeu ser treballar amb empreses, Vull dir, no cal que sigueu freelancers, Hi ha molts freelancers, però podeu treballar amb la vostra empresa. Si aquell any no teniu problema, doncs us truquen. A més, ara ho estan fent molt per adequar la convocatòria
a la qualitat dels projectes. Em diuen que tinc que anar empaquetant perquè l'altre bolo m'espera a l'altra pista. Ah, tenim pregunta. Molt bé, go ahead. Però molt ràpida, eh? És només per si fes una coproducció amb Estònia, per exemple. Sí. I però per la part espanyola tingués un 80% i Estònia un 20%, la productora Estònia podria presentar el projecte. Això és una de les meves preguntes civilines que els hi vaig fer. Us doneu compte que això és un negoci de confiança i doneu aquest missatge al sector i no canvia la convocatòria? Si el productor de Big Country confia en el productor de Small Country, farà un acord intern per la qual qui presentarà els drets d'autor i dirà que és majoritari de l'obra, encara que no ho sigui perquè no té d'aquí, serà el Small Country a fi d'aconseguir els 10 punts? Resposta: feta la llei, feta la trampa. A la pràctica és bastant angoixant, perquè tu estàs otorgant els teus drets d'autor amb una subvenció europea que et demana que estàs dient de la veritat, nada más que la verdad, nada más que la verdad, per ficcionar que per sota hi ha un altre acord de coproducció en el qual tu ets el majoritari. Però l'únic objectiu és aquest, és si realment confies en el teu irlandès o en el teu danès, home, amb igualtat de condicions ja tens 10 punts, perquè qui ho presenta és el Small Country. Però qui ho presenta ha de tenir el percentatge gran. Qui ho presenta en el moment de la sol·licitud té els drets d'autor i perquè és el majoritari del development. Per tant, no pots presentar un pla de development on el 20% és Estònia i el 80% és teu, si el presenta Estònia, perquè el development majoritari és teu. Una altra cosa és que tu estàs explicant, entre moltes possibilitats, com deia la Mercedes, possibilitat A, possibilitat B, segon com vayan les coses, que si este niño viene grande, hombre, pues se lo ve a la Paramount. Això ha passat, eh? Sí. No, lo del parto es muy, muy visual, ¿eh? Bueno, es que se me ocurrió hace unos años en Madrid y además no lo hice tan bonito, lo hice con elefantes, el parto de un elefante, porque duraba 2 años, no eran 8 meses, eran 2 años. Entonces, les hice mucha gracia y empecé a desarrollar toda una serie de imaginario respecto al embarazo del proyecto, porque en el fondo el productor lo que quiere, como parte editorial, es que su niño salga. Entonces, va a buscar el mejor padre, la mejor madre. Los mejores genes. Sí. ¿Tenía pregunta? Hola, soy la Carolina, la directora de l'ANIMAC, de la Mostra Internacional. Sí, home. Això és special guest appearance al final amb ròtol, eh? Con todos ustedes, benvinguda siguis. Doncs no, encantada d'estar aquí. Una pregunta, sembla ser que la política és important, no? Desenvolupament d'audiències, ergo, temes infantils, juvenils. Quin serà el tema proper d'Europa? Si ja es parla d'algun tema, encara estem no. Encara aviat, perquè estem tancant el primer any del programa del septenni i estan reajustant peces. Tant reajustant peces que el que havien pactat com a paraules màgiques de l'antic septenni per aquest, ara el Juncker ho està reajustant amb la nova configuració de ministres. I com que a més les arracades que han col·locat, que d'un els han canviat les assignatures en funció del percal, el canyete, anem a parlar d'Espanya, doncs aleshores han canviat els components, finalment té un decàleg, jo crec que treballen molt en capacity building, és a dir, com la Unió Europea pot donar suport a empreses que necessiten fer musculatura per ser competitives. Aquest seria una línia de treball. Se serveix per tot, per casolars també. L'altra línia és desenvolupar audiències. Com fidelitzar, com analitzar, com augmentar audiències que pel sector cultural, entenent que el sector cultural dona rèdit, que no és un clar desastre per amor a l'arte. O sigui, la primera idea que canvia és que la cultura ja té, encara no saben com, perquè els diferents països ho avaluen de manera diferent, però té un valor altament econòmic, per número de gent que dona feina, per producte interior bruto, per consumos hábitos, con número d'entrades vendides, per número de hábitos de ir al teatro la setmana, per número de libros leídos en idioma senegalès, el que tu vulguis. Que això, que té un valor econòmic, les polítiques que s'han d'implementar és per continuar analitzant, desenvolupant, augmentant audiències que, a més, tenen molt on escollir, que per tant, per mantenir la cultura fresca, o sigui, la cultura activa, ja no pot ser apoyar simplement la creació, sinó que la cadena de valor ha d'estar engreixada perquè hi hagi una audiència que pugui, a partir de la seva despesa, contribuir a la política europea a sostenir els creadors. O sigui, el creador promou l'art, que dame el dinero i no me digues para qué lo hago, i després ningú veu, està, però en via més restrictiva. I això, la part negativa, és que se li està demanant a la cultura uns indicadors econòmics que són de difícil mesura. I és perillós. És perillós, perquè la cultura és a 10 anys vista, 15 anys vista.
i està molt, el que fa Mèdia, eh? O sigui, s'ho traient quatre calerons amb la línia d'ajut a desenvolupar audiències per explicar el cinema a les escoles, ja estan fent alguna cosa. Ja estan fent alguna cosa, perquè el que dones al nano és una eina, en aquelles eines que s'implementen a nivell nacional, internacional, per tenir nous espectadors de futur i que tingui la visió de dir, hòstia, aquesta pel·lícula m'agrada, o no em tinc que tragar Spider-Man 8, sinó que jo sé analitzar que això és un tipus de plano seqüència o és un tal a la Bergman o a la Brian de Palma. Donar eines perquè estàs cultivant el consum, són consumidors. Entès, no? La primera idea, la cultura no és a diner retorn, hi ha uns diners que s'han de valorar que estan fent anàlisis de quants diners belluga, de fet nosaltres hem fet un estudi aquí a la casa sobre quants diners belluga la cultura, tots els sectors a nivell català, a quanta gent dona feina, què es considera empresa de creació, etc. I l'altre, doncs, a nivell europeu és això, aniria per aquí. Dos línies de treball. Bé, capacity gràcies. Building, perquè les empreses culturals són febles, fragmentades, i l'altra és audiència. Pot haver-hi més, eh? Però com sempre, a vegades tot això són speeches, les eines són aquestes, són els programes. I sempre tot va molt lent, eh? Tot va molt... És que és slow motion. Sí? Gràcies. Gràcies a tu, Carolina, per venir. Més, tanquem, tenim l'altra pista esperant, no? L'altra ens espera el Frank Schaeffer a l'Hangar. Sí, ara empaqueto.